Quan parlem de la connexió dels tramvies, estem posant sobre la taula una elecció clara i senzilla, que és o més cotxes o més transport públic. I nosaltres ho tenim clar, més transport públic, i per això diem s'ha de resoldre el finançament del transport públic, cal augmentar la inversió, com està fent l'Ajuntament de Barcelona, i cal també, dins d'aquesta estratègia múltiple, fer la connexió del tramvia. És una qüestió de sentit comú, no és una qüestió ni partidista ni ideològica, sinó que és una qüestió de que si s'està a favor del transport públic, si s'està a favor del dret a la mobilitat i del dret a la salut, és necessari connectar aquestes dues xarxes tramviàries. Hi ha un consens a nivell social, a nivell d'entitats, a nivell veïnal, hi ha un consens institucional amb la Generalitat, amb l'àrea metropolitana, entre municipis, i ens cal aquest consens entre grups municipals. Faig aquesta crida a que tots els grups que diuen que estan d'acord amb el projecte i que ho porten en el seu programa, doncs que facin aquest esforç, perquè efectivament tota la feina està feta, tota la feina tècnica ens indica que aquesta és la millor opció, i per tant és només qüestió de voluntat política dels grups municipals que puguem tirar endavant i començar ja aquesta connexió que té tanta i tanta demanda i que necessita la ciutat.